Tots els dies paguem impostos, amb les retencions de l'IRPF, amb el consum pagant l'IVA, amb els impostos especials. L'Estat en recapta directament la majoria i després els retorna a les autonomies per a pagar les competències que tenen transferides, com són l'educació, sanitat, benestar social, habitatge, medi ambient, promoció econòmica, innovació, polítiques d'ocupació. Als valencians i les valencianes sols se'ns retorna una part del que aportem, tot i ser una autonomia amb una renda per càpita 12 punts inferior a la mitjana. Som el territori pitjor finançat. Des de 2002 estem infrafinançades, el que vol dir que hem deixat d'ingressar, segons els experts, 15.239 milions d'euros. Això implica tindre uns pitjors serveis i arrossegar un deute que fa inviable l'autogovern. És hora de demanar un tracte just.